Bé, hola a tots i totes. Avui estem davant del Teatre Comarcal de Solsona, on estan ensajant l'obra de Festa Major La nostra ciutat. Anem a conèixer algun dels actors. Bé, ara estem amb el Mia, que és el director de l'obra, i ara li farem unes preguntes. Ens pots explicar de què va l'obra? Sí, bé, l'obra, de fet, argument en té, però no és pas el més important. És una obra que té 3 actes i que sobretot parla de les coses petites, de saber apreciar el fet de que estem vius, de ser conscients de que som vius i de saber viure la vida amb calma i apreciant les coses. Llavors hi ha una història, però la història no és ni de més bon tros lo important, sinó que l'important és el valor humà i la bellesa del fet d'estar vius. Vale. D'on ha sortit la idea de crear una obra així? Aquesta obra la coneixia d'haver-la hagut de remenar per feines i per algun treball i quan ens hem trobat amb el panorama que teníem últimament amb la pandèmia, etc., em va semblar que era una obra molt encertada per fer ara mateix per les temàtiques que tracta, perquè al final parla també d'una ciutat on per més que passin els anys les coses importants i de valor humà no canvien tant i sobretot és això, dona valor al pes de la vida i a la consciència de ser vius, d'estimar, de cuidar-se. I em semblava que era una bona obra per celebrar el fet que el teatre es pot reobrir, que ens podem tornar a trobar equip artístic i públic, que no m'agrada dir públic, m'agrada dir ciutadans, perquè a més en aquesta obra no venen a fer d'espectadors de mirem i ja està, que no han de fer res a dalt de l'escenari ni se'ls interpel·larà directament, però és molt una obra de crear comunitat, de crear un espai de cures, de trobada i de reivindicar la cultura també no com una cosa segura, perquè la cultura ha de ser incòmoda, però l'espai que acull la cultura sí que és un espai segur. Llavors, poder celebrar que ens podem tornar a trobar amb una obra que reivindiqui aquesta comunitat, aquesta pau d'alguna manera, aquest amor, i més podem fer-ho a Solsona per la gent de Solsona i celebrar també la ciutat de Solsona, que hi ha molts moments de petit homenatge, doncs em va semblar que era bastant idoni. Vale. Aquesta obra és per tots els públics? Sí, completament. És una obra que és apta, és una obra que és per tots els públics pel que fa a edats i també és per tots els públics pel que fa a gustos, perquè l'obra té 3 actes, cada acte juga amb una teatralitat diferent, amb una manera de fer diferent, amb un registre actoral diferent, a nivell d'espai també és diferent, i trobaran això, picades d'ullet, a moltes maneres de fer i d'entendre el teatre i la vida. Llavors, hi haurà moments de riure, hi haurà moments de posar-se més tous, hi haurà moments d'escoltar, hi haurà moments d'entreteniment pur i dur, i és una obra que és per tots els públics, no només per l'edat, sinó per el que trobaran dalt de l'escenari i per gustos. Vale. Per què la gent ha de venir a veure l'obra? Doncs, és molt complicat això, per molts motius. Primer, perquè és una obra preciosa. És una obra preciosa i que no deixa indiferent i que commou, perquè és d'aquestes obres i hem procurat amb el muntatge que hem realitzat de potenciar-ho, que és una obra que et penetra i et toca, per un motiu o per altre, però sí que hi ha molts moments que toquen a uns o altres. I després això també perquè em sembla que és una obra molt adequada pels temps que corren i venint d'on venim i de recuperar aquest espai cultural i també per això, per mi té un punt reivindicatiu d'anar al teatre és segur, veure teatre és segur i el que s'aprèn, el que es veu, el que es discuteix, el que qüestiona el teatre no és segur per les institucions, però com a societat ens enforteix. I aquesta obra també reivindica això. Vale. Ha sigut complicat fer aquesta obra amb tots els problemes que hi ha hagut per la culpa de la Covid-19? Més que complicat, ha sigut intens, en el sentit que l'hem fet en molt poc temps, però igualment la premissa és no excusar-nos en molt poc temps ni la cosa complicada tot plegat per presentar un resultat mediocre. Jo el resultat estic super satisfet, molt, crec que val molt la pena, sincerament, mal m'està el dir-ho, però és així. I complicat no, ha estat molt incert el fet d'assajar sense saber si finalment acabaríem podent-ho fer, perquè fins a última hora, com aquí diu, no ho hem sapigut. Però per això també sempre dic que quan vas a veure el teatre hi ha 2 capes, la capa de l'obra i la capa del que rep el públic. La capa de l'obra pot ser tècnica, pot ser molt perfecta, pot ser molt impol·luta, i la capa que rep el públic és on es veu si els actors i actrius que estan en escena estimen el que estan fent. Llavors, davant d'aquesta incertesa, la meva feina com a director era potenciar el valor humà d'aquesta obra, fer que tothom tingués un espai de comoditat, d'intimitat i d'estimar el que està ben fent. I llavors, més enllà del resultat, que estic contentíssim del resultat, crec que la gent arribarà a aquest amor pel que estem fent, i això és el més important. Vale. Si teniu molt èxit, heu pensat prorrogar?
No ens ho hem plantejat encara. És molt complicat perquè d'entrada, clar, fem 5 funcions, però de 400 localitats n'hi ha 88 de venudes, comptant laterals. Llavors, d'entrada, no es planteja aquesta opció. Això sempre depèn de com vagi de públic i de la disponibilitat de l'equip després. D'entrada, això dependrà de com vagi de públic. De moment, la venda d'entrades va molt bé. D'acord, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Bé, ara estem amb la Marga, una de les actrius de l'obra, i ara li començarem a fer les preguntes. Com és i qui és el teu personatge dins l'obra? El meu personatge és el qui narra la història d'aquest, o sigui, l'argument de l'obra. És una mica enigmàtic i és una mica màgic. Fa que el meu personatge, o sigui, narra la història, però a la vegada que la narra fa posar a l'espectador una sèrie de qüestions i plantejaments sobre la vida i la mort. Vale. Et sents identificada en la vida real amb el personatge que t'ha tocat interpretar? Crec que no, perquè és que és un personatge, podríem dir... És que si t'ho explico llavors se sabrà una mica de què va, no? Doncs no et sents identificada. No. D'acord. Què t'ha costat més a l'hora d'interpretar el teu personatge? Bueno, doncs això que diem, no? Que com que costa d'identificar-te, doncs això és el que més m'ha costat. I aprendre'm el guió, que és bastant llarg. D'acord, doncs moltes gràcies. Qui és i com és el vostre personatge dins l'obra? Doncs jo faig d'Emily, Emily Webb, i el meu personatge és una noia de 12 anys, començo amb 12 anys, i al llarg de l'obra són 3 actes, vaig creixent, van passant cosetes, i el meu personatge és una noia molt innocent, molt feliç, d'on viu i del que fa, i amb moltes il·lusions i res. El meu personatge és la senyora Webb, jo sóc la seva mare i és un personatge típic d'una dona típica d'abans, d'aquestes que no paren mai, fent feina sempre a sobre de la filla i, bueno, tranquil·la i pacífica. I el meu personatge és la Julia Gibbs, que és la dona del doctor del poble i és la futura sogra de l'Emily. I també és un personatge semblant al de la Myrtle Webb, que són dones d'aquestes conformistes, que no paren de fer feina tot el dia però contentes i que busquen una sortida una mica d'esbarjo per allà on poden, que ja es veurà, però que no deixa de ser el que ha sigut sempre a la vida. D'acord. Quins reptes us ha suposat com a actrius d'interpretar aquests papers? Doncs el repte és que vaig saber que faria d'Emily fa qüestió de 4 setmanes. M'he hagut d'aprendre el text molt, molt ràpidament i m'ha costat molt. M'ha costat molt aprendre'm el text aquesta vegada. Però bé, estic molt contenta i penso que ens agradarà molt interpretar-la i que agradarà molt al públic i que arribarem bastant al públic. És una Emily genial, ja us ho dic. Jo, el meu repte, el que m'ha costat més a mi és els moviments. A mi memoritzar el text no em costa molt, però sí que em costa orientar-me. O sigui, saber on he d'anar, la coreografia, tot això a mi és la meva dificultat. Bé, bàsicament és que ens ho hem passat bomba. I com que el preparatori abans de començar a entrar directe amb el text ha sigut molt amè i molt de cara ja als moviments que havíem de fer i tot plegat, doncs ha sigut com un max mix que ho anem fent i com que ens ho passem tan bé, costa una mica lligar el text amb els moviments i recordar els que diu ella, però a la que hi entres ja és com un joc. És com un joc que si t'equivoques perds i tornes a començar, però ens ho passem bomba. I això és la base. Vale, d'acord. Teniu alguna superstició abans de sortir a l'escenari, algun tic o alguna cosa que sempre feu? Jo feia així, amb els que tinc a la vora. I els hi apreto ben fort els braços. I vosaltres? Jo no. No, la veritat és que no. Mai.
Vale, i tu? Bàsicament necessito deixar anar uns quants iscles per descarregar. Sí, sí, i em quedo nova. Sí. D'acord, doncs ja està. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, ara estem aquí amb el Josep, un dels actors de l'obra, i ara li començarem a fer les preguntes. Qui és i com és el teu personatge dins l'obra? És un personatge que no sé a veure com t'ho explicaria. És complicat. És divertit, perquè se n'enriu, dona la sensació que tot i sent un doctor se n'enriu de la gent, perquè no se sap si diu la veritat o no. Vull dir que és el doctor del poble, el metge del poble. D'acord. Què vas pensar quan et van dir d'interpretar aquest personatge? Ai, bueno, que sigui el que Déu vulgui, aviam, com no se sap mai com sortirà, és completament diferent del que jo m'imaginava, perquè m'imaginava una cosa molt sèria, m'imaginava una cosa molt... però és diferent del que m'imaginava jo. D'acord. I tens alguna superstició a l'hora de sortir a l'escenari? No, m'agrada que estigui tot recte, no, m'agrada passejar-me. Bueno, sí, doncs aquestes. Val, d'acord. No, però sí. Doncs moltes gràcies. Bé, ara estem amb el Nil, un dels actors de l'obra, i ara li farem les preguntes. Quin és i com és el teu personatge dins l'obra? Jo faig 3 personatges diferents, que són molt curts tots ells. Els 2 primers són 2 germans, que són 2 carters o 2 nois dels diaris, allò típic americà que reparteixen els diaris a les portes, i el tercer és el director de la coral de dones del poble, de Grover's Corner, que és un home borratxo. I clar, són papers molt curts que no deixen gaire allò per poder saber com és la seva personalitat, ni tampoc per recrear-s'hi gaire, però bàsicament els 2 primers són nens i el tercer és un pobre borratxo que, bueno, fer de borratxo potser és més, no sé si és més fàcil o més difícil, però, bueno, és el que té. D'acord. Et sents identificat en la vida real amb algun d'aquests personatges que t'ha tocat interpretar? Home, jo crec que en algun en concret potser és bastant complicat, no? Però aquesta obra està muntada de la manera de que és com si, per molt que són tot un munt de personatges, és com si fos un mosaic, no? De tot de moments de la vida, de qualsevol persona, no? D'oficis quotidians, de tot d'espectres molt normals, no? Que potser en singular no ens hi podem identificar, però en conjunt sí que representen molt la nostra manera de ser, no? D'acord. I quins reptes t'han suposat aquests personatges interpretar-los? Quins reptes? Doncs a nivell... Aquesta obra és una obra que ja veureu si l'aneu a veure, que és una obra en què la escenografia és molt minsa, és molt minimalista, i on hi ha un gran pes a nivell d'actuació física, d'interpretació corporal, no? I aquest és el principal repte en què ens hem hagut de trobar, no jo, sinó tota la resta, no? D'una obra en què tot el pes que no porta l'escenografia o tot el pes que no porta l'atrezzo és un pes que l'has de portar tu com a actor, no? Amb un sobreesforç que esperem que resulti de la manera que ha de ser. D'acord, doncs moltes gràcies. A tu. Bé, ara estem amb l'Adi, un dels actors de l'obra, i ara li començarem a fer les preguntes. Quin és i com és el teu personatge? El meu personatge és el George Gibbs, és el fill de la família Gibbs. És un noi que comença l'obra tenint 16 anys i va creixent i al final, a l'última escena, en té, em sembla que 30. I res, és el típic noi que juga a béisbol, esportista, i s'enamora d'una noia de la família Webb, la Emily Webb. D'acord. Tens alguna superstició a l'hora de sortir a l'escenari? Doncs no, la veritat és que no. No. Vale, d'acord. Com has treballat per entendre el teu personatge i construir-lo? Doncs no ho sé. La veritat és que vam fer bastantes així com dinàmiques al principi, entre tots, d'això, de pensar doncs com era el personatge, què feia, com es comportava... No sé què dir-te. D'acord. Quants mesos porteu ensejant?
Poquet. Aquest any ho hem fet amb molt poc temps. Hem estat assajant l'agost, quan sempre començàvem allò a juliol. Ha sigut intens, però la veritat és que també, com que hem apretat molt aquests últims dies, hem tingut bastants assajos i crec que anirà bastant bé. Sí. D'acord, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Bé, ara estem amb la Teresa, una de les actrius de l'obra, i ara li començarem a fer les preguntes. Quin és i com és el teu personatge dins l'obra? Jo faig 3 personatges. Un és en Howie Newson, que és un repartidor de llet. Després faig un professor molt saberut de la Universitat de Grover's Corners. I després faig una senyora, que es diu la senyora Soames, que canta al cor i que és una d'aquestes cotilles del poble. D'acord. Et sents identificada en la vida real amb algun d'aquests personatges que t'ha tocat interpretar? Francament, no. No, però a veure, sí que són personatges de la vida quotidiana, són personatges que podem trobar passejant per qualsevol carrer de Solsona, perquè són aquesta gent a vegades una mica com que formen part del paisatge, que es mouen per la ciutat i la gent els coneix, els saluda, xerren amb tothom. Llavors, doncs, són personatges quotidians, els que representen una mica la vida quotidiana. D'acord. Què t'ha costat més a l'hora d'interpretar aquests personatges? M'ha costat sobretot fer els canvis de xip per buscar, per construir 3 personatges diferenciats. Un és un noi, són 2 homes, jo no soc un home. Llavors, això, buscar una mica, caracteritzar els 3 personatges de manera que siguin diferents. D'acord, doncs moltes gràcies. De res. Bé, ara estem amb el Francesc, un dels actors de l'obra, i ara li començarem a fer les preguntes. Quin és i com és el teu personatge dins l'obra? Jo interpreto el senyor Webb, que és el pare de l'Emily, una de les protagonistes de l'obra, i que, a més, és l'editor del diari local de la ciutat. D'acord. Si poguessis canviar de paper, quin t'agradaria fer? Qualsevol dels papers que hi ha a l'obra els trobo superinteressants, des del més petit al més gran, perquè tots són estereotips, personatges diferents que componen aquest teixit que és la ciutat i que componen sobretot la memòria de la gent, aquesta memòria nostàlgica, entranyable, que et fa que aquella ciutat sigui especial per tu, no? D'acord. Com descriuries el teu personatge amb una sola paraula? Sensibilitat, alguna altra paraula, bondat, preocupat pels altres, bàsicament això. D'acord, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Bé, ara estem amb els músics de l'obra i ara els hi farem unes preguntes. Què vau pensar quan us van dir de fer la música en directe? Doncs és una cosa que fem sovint i que ens agrada molt participar dins de l'obra, aportant granets de música i donant color a l'escena que estan fent els actors. D'acord. Creus que hi dona més vida? Sí, home, una cosa fora música enllaunada, però òbviament no és el mateix tenint músics més o menys bons, poder tenir música en directe, i tant, sí. D'acord. Quants temps porteu ensajant les cançons? Assajant les cançons amb els actors, un parell, 3 setmanes. Sí. Tots 2 junts, avui serà la segona. Sí, tots 2 junts, avui és el segon, però tenim una setmana encara. Però que les hem anat parlant amb el Mia, no sé, deu fer un parell de mesos. D'acord. I les heu creat vosaltres o són tretes d'algun lloc? No, la majoria són tretes d'un cançoner d'acordió diatònic, precisament. En vam escollir 3 o 4 i vam dir, mira, aquestes poden quedar bé. I aleshores n'hi ha d'altres que també són clàssiques, em sembla. Sí. I llavors algunes les reutilitzem la mateixa cançó en diferents tocs, depenent del moment de l'obra. D'acord, doncs moltes gràcies. A vosaltres. La nostra ciutat. El nom de la ciutat és Grover's Corners, New Hampshire, just a l'altre costat de la línia fronterera amb Massachusetts.